Referir-me a aquesta liberalització de la societat, intentaré parlar fonamentalment de quatre coses. Una, anem molt en compte amb la informació. Una altra, no creiem que hi ha falsos enemics. Tercer, lluitem per la pau. I quart, treballem pel desarmament. Aquestes serien una mica les quatre coses que jo volia dir ara sobre tot. Primera, anem molt en compte la informació. I això de vosaltres, com la informació, se'ns acostuma a enganyar. Però jo diria que se'ns enganya d'una manera especial amb la informació quan es dona sobre temes de guerra i sobre temes de guerra. Quan ens trobàvem, ens recordàvem, doncs, el motiu de la guerra d'Iraq, el dia que va començar la guerra d'Iraq, el que aleshores era ministre de Defensa dels Estats Units, un senyor que, com recordareu, el feia Donald Rumsfeld, va fer un discurs que va dir, a partir d'avui, us diré mentir. A partir d'avui deia, us diré mentir. M'havia dit que ho deien moltes abans, però en tot cas en aquell moment ja va concretar que diria mentides. Però que és cert que darrere del tema de la guerra hi amaguen moltes mentides. Jo, per exemple, ara que seré un cas que crec que val la pena que es conegui. Recordareu que el dia 15 de febrer de l'any 2003, més d'un milió de persones ens van demanar el passeig de Gràcia de Barcelona i ens van manifestar en contra de la guerra d'Iraq. Però, això ja no sé si ho sabeu, el primer diumenge d'octubre de l'any 2006, la mateixa plataforma contra la guerra va organitzar una manifestació per protestar de la guerra a l'Afganistan. I la veritat és que en aquell moment, quan ens vam trobar, també en el passeig de Gràcia, no érem un milió de persones, érem entre 1.000 i 1.500 persones. I la pregunta és per què, davant de la guerra d'Iraq, ens trobem un milió, i davant de la guerra d'Afganistan, només ens trobem 1.000 i 1.500. I jo penso que això té molt a veure amb el tema de la informació. Perquè el que és evident és que sobre la guerra d'Iraq s'ha donat un tipus d'informació i sobre la guerra de l'Afganistan s'ha donat una molt diferent. Sobre la guerra d'Iraq, no cal que se la digui, perquè hi havia el darrere, que no existien les tals armes de les subvencions, que són els estats petrolis, que no hi havia tort de l'ONU, en fi, tot el que hi havia. En canvi, cal reconèixer que de la guerra d'Afganistan se'n va fer una propaganda, diguem-ne, molt més assequible i molt més digerible per l'opinió pública. Recordo que quan ara fa 5 anys el senyor Bush va dir que enviava les tropes cap allà, va dir que les enviava per 3 raons diferents. La primera va dir Bush és perquè ens cal trobar en el Bin Laden. Perquè era raonable, que hi ha pocs mesos de l'11 de setembre i per tant, que millor que trobar en Bin Laden. En segon lloc, va dir en Bush, hem de millorar la condició de la dona romanesa que està sent molt maltractada pels talians. I, òbviament, tenia raó. I en tercer lloc, va dir en Bush, el que hem de fer és reduir el tràfic d'heroïna que està tenint un creixement extraordinari en aquell temps. Molt bé. Lluitar contra l'heroïna, millorar la dona romanesa i trobar en Bin Laden semblaven tres elements ben necessaris i, per tant, ningú es vol posar la guerra. Ara, hem transcorregut 5 anys des de l'inici d'aquesta guerra, els americans ja fa molt temps que van entrar a Kabul, i ens donem compte que cap de les seves finalitats se solucionen. No cal que digui que en Bin Laden no l'hem trobat, però és que la meva percepció particular és que no tenen el més mínim interès en trobar-lo. És més, si el trobessis més aviat es causaria algun perjudici, perquè és una cosa evident que aquell cineasta nord-americà que es diu Michael Moore ja ens ha explicat amb precisió quines són les bones relacions que hi ha entre la família Bush i la família Bin Laden. Fins al punt que abans de dedicar-se a la política, el senyor Bush tenia a Texas un negoci de petroli i un dels seus socis es deia Salem Bin Laden i era germà de la Sam. Però l'altra cosa interessant és que el pare dels germans Bin Laden havia mort l'any 1968 amb un accident d'avioneta quan amb la seva avioneta sobrevolava el seu petroli per encàrrec del seu patró. I qui era el patró del pare Bin Laden que li deia que vigilés el seu petroli? Doncs un personatge anomenat Prescott Bush, que era avi de l'actual president. Dit d'una altra manera, el pare d'en Bin Laden era empleat de l'avi d'en Bush. Avi d'en Bush, que pel que sembla era un home ben espavilat pels negocis, va amassar una enorme fortuna, de la qual han pogut viure de renda el fill i el net, que s'han arribat a pagar fent les campanyes electorals, però sembla que un dels anys desordenats
amb els diners de l'Adi Bus, a part del fill i del net, i això ho he posat en aquests sis llibres, que era un tal Adolf Hitler, en el qual l'Adi Bus li va arribar a presentar fins al 40% de les compres del moment que va fer per reforçar la banya al començament de la Segona Guerra Mundial. L'Adi Bus, com consten tots els llibres d'història, era un nazi convençut, actiu i íntimament d'aquí. Bé, sembla que amb aquestes condicions no és fàcil que trobin en Bin Laden. I més encara tenint en compte que l'any que era inconeguda, segons la qual el dia 11 de setembre, en Bush, va signar un decret prohibint que cap avió sobrevolés l'espai aeri nord-americà. I el dia 12 de setembre, un únic avió va sobrevolar aquest espai aeri violant la norma com Bush havia afirmat. I qui va violar la norma? El mateix Bush, perquè va flotar un avió ple de 62 persones, totes elles membres de la família Bin Laden, a les quals en Bush va conduir en un avió des dels Estats Units cap a l'Aràbia Saudita perquè sentissin indemnes a qualsevol protesta davant d'aquesta família. És evident que amb aquestes condicions no sembla fàcil que en Bin Laden el troc. En quant a la segona proposta que s'havia fet de la guerra dels Afganistan, que era millorar la condició de la dona afganesa, no sé si ara ho podeu observar, que ara fa prop d'un any es varen celebrar eleccions municipals a l'Afganistan i la televisió ens va mostrar la sala de votacions. Un passadís central en què les dones avançaven per anar a votar, un passadís lateral en què les dones que estaven a la paret també avançaven, i si fixaves en les dones, veies que totes elles, sense ni una sola intenció, veien la cara tapada pel burca, amb la qual cosa, és evident que la condició de la dona africana no varia gaire. És més, els americans van dir, quan nosaltres arribem a Kabul, en 3 setmanes no quedarà ni un sol vot. Han passat més de 4 anys i totes les dones es segueixen posant. Entre altres raons, perquè els costums d'un país no es canvien de dia a demà. En segon lloc, perquè els marits no deixen a les dones que es treguin el burca, i en tercer lloc, perquè algunes dones que són independents i que se'l podrien haver dret, diuen que no se'l pensen treure, mentre el seu país estigui ocupat per tropes estrangeres, entre elles, espanyoles. De manera que aquesta és la situació de la dona. I si finalment pensem en el tercer element que s'havia destacat, que era la reducció del tràfic de l'Ina, no sé si va caure a les vostres mans un informe que van reproduir tots els diaris el passat mes de novembre, que seria ara fa un any, un informe elaborat per Nacions Unides, segons el qual, des de l'arribada dels americans fins al moment de l'any passat, el tràfic d'heroïna a l'Afganistan s'havia multiplicat per 5. Amb la qual cosa, arribes a la conclusió que la guerra ni va servir per en Bin Laden, ni va servir per la dona afganesa, ni va servir per l'heroïna, amb la qual cosa immediatament et preguntes i per què va servir. I aleshores grates una mica i et dones compte que el que sí que es va fer va ser una reunió molt poc després que els americans entressin a Kabul. Quan els americans van entrar a Kabul, van nomenar un nou president, que encara a hores d'ara és el president d'Afganistan, un senyor que es diu Imad Karzai. Per cert, que si visitaves a llegir la biografia del senyor Karzai i et preguntaves què feia fins al dia que el van nomenar president d'Afganistan, et donaves compte que els 10 anys anteriors treballava com agent de la CIA nord-americana. Molt bé, aquest senyor s'abraçava amb una reunió que havien convocat a l'efecte amb un altre president d'un país veí, que malauradament té cada dia el diari, que es diu Pervez Musharraf, que és el president del Pakistan, i que encara aquest dematí estava empresonant la senyora Benazir Bhutto. I aquests dos s'abraçaven encara en aquesta primera reunió amb un tercer personatge, amb el qual ja no es poden abraçar perquè es van anar a fer 4 mesos, que era el president d'un tercer país veí anomenat Turkmenistan, i aquest senyor s'anomenava Navakas. Doncs bé, Turkmenistan és molt important en el cas que ens ocupa, perquè Turkmenistan fa frontera a la Mar Càspia, i la Mar Càspia és molt rica en petroli. De manera que aquests tres presidents, ara, que ja suposadament després de la guerra en enemics, signaven un protocol pel qual es construiria un oleoducte que extrauria el petroli de la Mar Càspia, la travessaria primer pel Turkmenistan, la travessaria després per l'Afganistan, la travessaria en tercer lloc per al Pakistan, col·locaria finalment aquest petroli a l'oceà Índic i, segons les mateixes informacions, aquest petroli seria immediatament traslladat en petrolier cap als Estats Units. És assegur que la guerra d'Afganistan és exactament igual que la guerra d'Iraq, una guerra pel petroli, amb la petita estratègia que d'aquesta manera els Estats Units tenen tropes col·locades a Afganistan, que és proper a Rússia i proper a Xina, dos països que hi volen tenir controlats des d'ara.
un últim detall, aquest aerodubte, tal com dic, es va començar a construir de seguida, encara no està ultimat, però estan fent-ho, i l'obra corre mans a moltes empreses, però n'hi ha una que, com sempre, porta la direcció de l'obra i la responsabilitat de la contracta. Aquesta empresa es diu Halliburton. I si tu mires qui hi ha darrere Halliburton, veus que l'accionista més important es diu Dick Cheney i és el vicepresident dels Estats Units. Amb la qual cosa, veus el nivell mandanista que sempre fa per assegurar-nos i està que els mitjans de comunicació que expliquen una cosa d'una manera i no l'expliquen d'altra, amb una manifestació del milió de persones, i en l'altra només hi ha un milió de persones.